La República de Moldàvia ha inaugurat avui oficialment el seu consulat honorari a Catalunya i ha presentat el seu nou cònsul, el viladecanenc Jaume Planes. Situada a la carretera de Sant Climent, la nova delegació diplomàtica donarà servei als 4.000 moldaus que s'estima que viuen a Catalunya. Per mi és tot un honor poder ser cònsul de Moldàvia perquè bueno, en principi jo fa pues, 13 anys que, que estic casat amb una noia de Moldàvia, eh, conec eh, molt bé el país i realment amb els eh, 4.000 i escaig de persones que hi ha actualment a Catalunya, eh, crec que és molt interessant per ells perquè sé molt bé la problemàtica que tenen a nivell de documentacions, de tràmits, de papers i crec que per al ciutadà de és una oportunitat molt important tindre aquest consulat aquí. Sí. En un acte oficial presidit per l'ambaixador i l'alcalde i que ha comptat amb representants del govern central i de la Generalitat de Catalunya, Viladecans els ha donat la benvinguda a la ciutat i s'han compromès en reforçar els lligams socials, culturals i comercials entre tots dos països. Bueno, jo crec que és una, una fita molt important perquè el tindre una feina d'un consulat, un consulat no deixa de ser una representació dels interessos d'un país, en aquest cas la República Moldava, en moments que aquest país és un dels països que està tenint acords preferencials amb la Unió Europea. Igual que tenim seus ja de multinacionals, d'empreses que s'han instal·lat en el municipi, també els serveis poden arribar a la ciutat, serveis no pensats, evidentment, per al nostre àmbit, sinó serveis, en aquest cas, ja de caràcter de, de país, de caràcter de Catalunya. La República de Moldàvia, d'una extensió similar a Catalunya i situada entre Ucraïna i Romania, té una població de gairebé 4 milions i mig d’habitants. Actualment manté contactes constants amb la Unió Europea i aspira a ser-ne estat membre.